El passat dissabte 5 de maig, la Coral Esclat de Germanor va celebrar el seu 20è aniversari a la nau cultural de Valldoreix. Joana Vilaplana, directora de la Coral Esclat de Germanor, va presentar l'acte, fent un petit resum del recorregut de la coral des del seu naixement fins a l'actualitat, i va donar pas a les actuacions de les diferents corals valldoreixenques que es van sumar a l'homenatge. Aquest any celebrem el 20è aniversari de la fundació de la Coral Esclat de Germanor, i això ens omple de joia. Al començament cantaven acompanyats per la guitarra que tocava la Isabel, cançons molt senzilles i populars. El senyor Leocadio Sant Joan, home de molta sensibilitat artística, dirigia la coral, malgrat els seus ulls malalts, fins quedar-se totalment sec. Per nosaltres serà sempre una persona recordada per la seva voluntat i optimisme. Però al llarg d'aquests 20 anys han passat moltíssims companys i companyes. La majoria d'ells ja no estan entre nosaltres, però els recordem amb molta enyorança. La Isabel i jo mateixa hem preparat la festa d'avui amb molta il·lusió. Vàrem pensar que seria bo reunir les quatre corals de Valldoreix per conèixer-nos i descobrir les diferents tendències i estils de cada grup. Amb això hem aconseguit reunir tres generacions cantant juntes, cosa que creiem que és bo i enriquidor. En primer lloc va actuar la coral infantil de l'Escola de Música de Valldoreix, seguida del cor d'adults de la mateixa escola, que va donar pas a la coral Harmonia de Valldoreix i finalment va cantar la coral Germanor. A punt i final, totes les corals es van unir per cantar en un cant comú. Finalment, la Coral Esclat de Germanor va rebre els obsequis de part de les altres corals i l'EMD de Valldoreix.